Bona tarda, estem aquí amb el, Jordi Aronet, que està molt ocupat. Hola Jordi, què tal? Hola. Què estàs fent? Vinc aquí posant tot això bé perquè pugui fer bons reportatges. Ah, així m'agrada. Bé, veiem que el teu hobby són les motos. Però no només les motos. Unes motos molt especials. No, les motos és el meu hobby. La meva feina era muntar fàbriques de cervesa, no sé quina diferència. Déu-n'hi-do. I... no se semblen res, però bé. I de muntar fàbriques de cervesa, això què és el que passa? Què va passar? No, que va apoyar. Va jubilar, home. Et vas jubilar? A part que va tancar l'empresa, doncs va jubilar. Vale. És a dir, a partir d'aquí, doncs, agafes motos, són motos molt antigues. Agafes motos molt antigues i les arregles. Les restauro, que totes les de l'hora estan fetes caldo, i llavors doncs, procuro buscar una revista o un llibre doncs, de com eren abans i mirar a fer el màxim de bé possible. Tant en xàfec, en pintura, hi ha un senyor que m'ho pinta, humilat també, i coses del motor, el que no sé, però una solució d'altra. Estableixar-les en perfecte part. Veiem que tens un munt de fotografies. I això són per agafar referències, per fer les motos aquestes, doncs a vegades vaig al museu, faig fotos i un petit detall d'on si allò va cromat o no va cromat, o si va pintat d'una manera o pintat d'una altra, doncs quatre paquetes. Aquesta foto és per observar coses doncs, que jo vull fer amb les que estic restaurant. I a més són fotos també de la teva vida, no? De quan treballaves a la fàbrica de cervesa i tot. Bé, per exemple, aquí tenim un sidecar, no? Una moto, un sidecar. Una moto i un sidecar. Una 7,5, una Nimbus. Sí. De l'any 39. De l'any 39 és. Danesa. Danesa. La van enviar, doncs, tota molt ben embalada, amb un rodó de fusta, sense, el curiós és això, sense cap clau ni un, tot amb tornillos, perquè si piques el sidecar anava posat sota. És a dir, tot era un palé. Adiós. No la van enviar així, no? Part desmuntada, la van desmuntar, la palafang desmuntat, i el sidecar sota, pràcticament sota la moto. I per exemple això que porta el sidecar, tot això ho has fet tu? Sí. Per tal de que... En cas de que es pot provocar un accident amb una pedra d'aquestes de la carretera, amb un galló, amb un pont, en canvi piques aquí i no xafes el sidecar. La vau pintar i jo sé que aquí has fet coses. Ensenya-me-les. Tot tapissat està, sí? Interiorment. Tot aquest repòs de braços també, després aquí no hi havia cofre per guardar les coses i ara doncs hi ha un cofre per guardar les coses i vaig muntar el pany aquest i ara tinc pensat muntar, que ja el tinc a punt, un cinturó de seguretat de 600 perquè doncs la persona que vaig assentant aquí, en cas de que hi hagi un accident, que peguis algun cop de front, la persona no es pot fer mal i no corre avall, perquè si no vas a parar a baix de tot. Igualment no et fas mal, no toques contra aquí, no? No toques. No, exacte, home, això... Directament t'aniries cap a baix. Ah, això mateix, si no portes el cinturó. Jo vaig fer aquestes nances aquí, un repòs a peus allà baix, tot el que veieu, però bueno, doncs això no evita de que amb una trompada vagis a parar allà. Clar, lògicament. I va tot en conjunt, eh? Nimbus. Anda que no. Allà. Jo ja sé que també posa Nimbus. També, vas a conjunt. Sí. I fas moltes sortides amb les motos? Sí, sortides de per aquí de vas a Vilafranca o Vilanova o inclús aquesta he anat a Mollet Puigcerdà. Déu-n'hi-do. Per la collada de Toses, sí. I baixant per Castellar de Nuc.
o al revés, pujant per Castellar de Nu, passem el dissabte allà i el diumenge dinem, i, no, baixem i anem a dinar a Mollet, el club de motos de Mollet, uh-huh. Organitza això. I vas amb la teva dona? No, la teva dona els feia cap, no? No vol vindre perquè li té pànic. Ah, bé, pensava que els feia cap potser era més còmode, no? Sí. No. Home, aquí vas més bé, si vols tu, però fa molta impressió perquè, clar, tu vas per la carretera i veus a passar els ponts, i veus a passar les pedres, i veus a passar les pedres del quilòmetre o una valla d'un pont, i tens la por de que... Però vaja, aquesta danesa va a la banda dreta, però les ingleses va a la banda esquerra, encara pitjor, perquè vas... Els camions de front. De cara als camions. Mare meva, quina por, això sí que em faria por, eh? Sí, no, això sí. Déu-n'hi-do. Per això vaig triar aquesta, em va agradar la forma aquella, uh-huh. I bueno, la van restaurar tot el motor, de color negre, i ara és color granata, igual que el sindicat, sí que era així, però està repassat. Uh-huh. Està repassat, tot ell, està pintat de nou. Bueno, doncs que hi ha uns dies, unes hores de feina. Si haguessis de comptar les hores que hi passes... No tindria preu, no? Però bueno, si jo l'hagués de vendre, doncs això té menys de 18.000 euros, no la venc. T'has proposat alguna vegada o has pensat de vendre-les? Sí, les vull vendre totes. Te les vols vendre totes? A més me'n quedaré dues o tres, com a màxim. Com perquè, quines? Perquè doncs, et quedaries? Va, arribarà un dia, home, em quedaria aquesta. Aquesta te la quedaries? Sí, aquesta, aquella darrere, la Voltaco aquella, uh-huh. Entens? I possiblement doncs aquesta Peugeot que hi ha aquí. La blava? La blava. La Peugeot. Però totes les demés, i després aquella altra que hi ha allà, aquella, la Condor, que és una moto que és la imitació de la BMW, uh-huh. Boxer, Boxer vol dir que té els pistons així, sí. Que és quan els alemans estaven amb la Segona Guerra Mundial, sí. Doncs llavors els suïssos, aquesta és suïssa, és de l'any 51, a Suïssa, i llavors aquests van copiar lo de la BMW, van variar bastantes coses, uh-huh. La cardana està a la dreta unes, l'altra aquesta està a l'esquerra, la BMW té dos carburadors, aquesta més en té un, uh-huh. Sí, doncs, la van modificar perquè si no, no els hi haguessin deixat, clar. No els hi haguessin permès. No? Me l'ensenyes de prop, Jordi? Aquesta he fet canvi per una de l'any 20, aquesta és del 29, veus? Aquesta és de l'any 29, sí. Aquesta és una de les que quedaries, que deies. Sí. La vaig fer canvi amb una FN de l'any 20, que anava amb llum de carburo. Uh-huh. Què és llum de carburo? El carburo és un mineral que quan hi poses aigua, saps les espioles que porten aquest llum aquí? Sí. Ara és elèctric, però antigament anaven amb la botelleta aquí, amb aigua, i es mullava la pedra i feia un gas, que se'n diu acetilè. Uh-huh. El gas del carburo és gas, fa gas acetilè. I llavors el que feia gas encenés. Ho encenien amb un matxero, hi havia un d'allò, un pitorret, no? Una boquilla, s'encenia allò i feia una llum blanquíssima. Abans es anava a buscar cargols en llum de carburo. Mare, és ara sí. Que es va amb un lloc. Ara sí, ara es va... Tan bonica. Aquesta és una Ariel inglesa, aquesta és francesa. Aquesta és francesa, la Peugeot. Inglesa. Inglesa, que és de l'any 26. Aquesta és del 29 i aquesta és del 26. El claxon el porta sí. Mecànic, no? Pel que veig? Sí, sí. Mecànic. Puc? Sí, i tant. Peta fort. Això s'ha de fer, eh? Si ho fas. Què més? Quina més quedaria? Aquesta. Aquesta que et deia que els alemans, mentre feien material de guerra i estaven aficionats amb la Segona Guerra Mundial, doncs els suïssos van fer la moto aquesta. Mm. És una còpia d'aquella d'allà. De la BMW. Mm. Perquè una pregunta, què passa? Que a l'any... Aquesta de quin any has dit que era? El 51. Del 51. A l'any 51, què passa? Que no hi havia el seient de l'acompanyant o què? Sí, jo l'he tret. L'has tret tu? L'he tret jo perquè... és molt alt, entens? Sí. La peça doncs,
que és que serveix per agafar-te, fa un pont així, i per llavors per poder pujar has d'aixecar molt la cama, i com que tinc 18 anys al revés, no? Quasi. No. Déu-n'hi-do, aquesta tinc entesa, aquesta inglesa, una Royal. Que li vas posar a tu al seient. Sí, és veritat? Sí, sí. Posar. Ja hi anava, però doncs estava tot fet pols, i aquesta està tota pintada, motor polit, totes les peces cromades, i, bueno, i part de motor també, està restaurat tot ell, la instal·lació elèctrica pràcticament nova, però aquesta gent són una gent que en fabriquen avui en dia, però no han variat massa el model. Segueixen més o menys amb el mateix estil. L'estructura de el faro i de la forquilla i tot això és bastant semblant, quasi igual, i la forma de darrere també, una cosa doncs, que el motor és més nou, no? aquest és la part elèctrica per donar la corrent a la bugia, porta magneto, magneto dinamo, perquè una part, la magneto fa corrent per la bugia i la dinamo fa gent corrent per la llum. Té arranque amb pedal. Quasi totes arranquen amb el pedal? Eh? Quasi totes arranquen amb sí, el pedal? Sí, totes aquestes arranquen amb pedal. Menys aquesta, aquella que la voltant com també. Aquella va ser el primer moto que vaig tindre, el Mosquito. El Mosquito és la tipo bici? Sí. Déu-n'hi-do. I això corre? Sí, i tant que corre. Home, no agafa el 100. No agafa el 100. És que sembla una bici. Sí, sí. Sembla una bici. Aquest és l'any 55. Déu-n'hi-do. Sembla una bicicleta, cúbica, eh? 49 centímetres cúbics. I el motor és aquest, el Mosquito aquest. I que frega a la roda. Ah, sí? El rodillo frega a la roda. Ah, pot ser que aquí es veu. Veus aquest rodillo que hi ha aquí sota? Sí. Fas així, no? Toca la roda. Anda. I llavors, que vols anar amb bicicleta? Llavors, doncs, poses aquí així, separes el rodillo de allò, llavors pots pedalar. Anda. És a dir, té la doble funció. La de moto i la de bicicleta. Quan tens avaria de pobre que se t'acaba la gasolina, doncs llavors pedalar. Ostres, mira, un bon invent, eh? Per força. Un bon invent. Jordi, jo em segueixo fascinant amb una cosa. Et dedicaves a les fàbriques de cervesa. De fet, aquí hi ha un munt de fotografies que l'altre dia vam estar veient, no? Tu surts aquí, tu ets, espera't que jo no ve aquí el tenim, amb el Jordi. Hi ha tot el personal doncs, que teníem càrrec. Aquí hi ha un enginyer, aquí hi ha un jefe de taller. I de fet, tot això, tots els muntatges, els feies tu. Sí, sí. I vas estar a totes o quasi totes les d'Espanya. Sí, sí. I de fora. No. De fora no. A Portugal sí. A Portugal. A Sergal. I jo la pregunta, vale, una professió impressionant, mira la que estava jo gravant. Quan sortia de fàbrica era així, sí? I llavors jo havia el puesto muntar-ho així. Vale. I com passes d'això? És a dir, perquè a veure, jo suposo que amb això, amb els Saenz, tenies una... Eres un professional. Home, impressionant. Jefe de muntatge, sí. Jefe de muntatge. Però de fer això, arribar a saber arreglar una moto, bueno, això és complicat, eh? Què vols que et digui? Si ets mecànic, si ets mecànic, doncs el ser mecànic ja et veus en pic doncs, de fer-ho. I... Un dia tens una experiència, si no ho saps ho preguntes, ja és una altra experiència. I vas fent així... Avui dia encara estic aprenent coses. Encara? Sí. Déu-n'hi-do. Jordi, quantes hores t'has arribat a passar aquí, treballant? Aquí dintre? Sí. Aquí dintre hi ha casa que és un taller igual que aquest. Ara tinc un altre lloc on tinc el torren, tinc tot el tipus de soldadura, també en tinc aquí dalt, però llavors... Doncs... Aquest és l'últim taller que he fet perquè en tinc dos de tallers, doncs, el de casa i aquest.
I hores, la, ni, es, hores, ni comptar-les, no? No cal que ho preguntis. Ja. No ho sabem, no? Com que ara l'empresa que treballo jo no em pregunten quantes hores hi passo amb una feina. Ah, clar. Entenc? Lògicament has de donar explicacions. Que bé. Treballo quan vull i faig les coses quan jo vull. Jo perfecte. Vull. Això és magnífic, de veritat, Jordi. Perquè si no, què faries? T'aniries aquí baix a la plaça, sentat allà en un banc, a veure totes les que van amunt i totes les que van avall? Clar. Canvi, si de... Així passarà el temps. Bé, estàvem amb la BMW. Sí, pedazo de bitxo. Pedazo de bitxo. Aquesta estava també feta a pols, el Rubén se la menjava viva. Doncs algunes peces encara les he pogut trobar de recanvi, perquè d'aquestes sí, perquè aquestes són dels 79-80. Uh-huh. Tubes d'escape, o encara en fan. Yeah. Aquest és nou, no? El tub sí, d'escape? Sí, d'escape, davant, darrere, aquestes, aquests anagrames també, aquelles tapes també que no, no n'hi havia cap, ni aquesta ni aquella. Aquestes que ubiquen 4,5. Aquesta és un motor d'una de gran, sí, però el cilindro és de 450 centímetres cúbics. Uh-huh. Perquè la van fer els alemans perquè va durar una època doncs de que la gasolina anava molt cara, la gent no tenia diners i tot això, i van fer aquesta que en deien l'econòmica. La rotera, se'n deia la rotera, però era l'econòmica. Perquè totes les altres BMWs doncs, que ubiquen 500, 600, 50, 800, 900, com ara aquella primera, uh-huh, aquesta la van fer de 450, és a dir, que per convertir-la en una R65, en vez de 45, R65, només vinguin de canviar el que és els cilindros, uh-huh, és a dir, cilindros, pistó i això, però tot el que més volia tot. Uh-huh. I aquesta és amb carenat, que es va haver de desfer tot, restaurar-lo, amb fibral, perquè també toca el tema de fibra, també, de polièster. Hi havia molts puestos trencats, els vaig haver de refer, i bueno... És una senyora moto, eh? Eh? Una senyora moto. És igual que aquesta, igual que aquesta. Aquesta, aquesta la vaig canviar per una Ducati, tenia una Ducati 3 i, de 2,5 o 3,5 i vaig fer canvi, però bueno, la vaig haver de pintar i tota la història, no? I llavors doncs vaig preferir tindre aquesta, perquè si tens d'aquesta manera, d'una 3,5 a una 4,5 i no és igual una BMW que una Ducati. Clar. Té més valor una BMW que una Ducati. Si tu vols anar segur pel món, has d'anar amb una BMW. Saps que marxes i tornes. Clar, són motos segures. Si una... Home, si passar, però... tens un accident, no, però llavors, òbviament. Com ara les altres, que són de l'any 38 i de l'any 26 i 29 i tot això, aquestes, doncs, jo sempre prenc el mòbil per si haig de trucar els del RAP perquè em vinguin a recollir, que han vingut més d'una vegada. Sí, no? Déu-n'hi-do. Perquè se m'ha parat. Sí, sí, òbviament. Però, escolta, Jordi, amb lo maca que és aquesta, i aquestes dues semblen, no sé, menys vistoses. Bueno, perquè aquesta té el carenat i aquesta no. Perquè té tot això, sí, no? Té, el que seria... El carenat és una cosa addicional que es pot posar amb aquesta. És a dir, si això li posessis amb aquesta o amb igual, aquesta, serien igual. Exactament iguals. Igual. Aquestes, totes tres aquestes són iguals. La ITV passada, no? Uh-huh. En el moment tot està en la ITV passada. Fins l'any 2012 no et toca la revisió. Eh? Fins l'any 2012 no et toca la revisió. I aquesta no va passar la ITV l'altre dia. Com que vaig anar a Andorra, uh-huh, aquesta. Això que ubica 900? Sí. Que ho posa aquí, eh? No, no per un altre tema que ho he vist. Pues ja fa per aquest costat d'aquí, que es veu més bé. Quan pot agafar de velocitat una BMW com aquesta de 900? Aquesta els 140 i 150 els agafa. Només? Sí. No. Pensava que agafava més. No. 140 els agafa. Aquelles altres, 110, 120, les altres tres, 120, aquesta 140, no sé, vull dir, com a màxim que pot agafar, doncs és això. I aquesta és una de les que utilitzes més. Bé, no aquella. Aquestes d'aquí són aquestes petites, són les que, són les que... Les que tu agafes. Els diumenges que se n'anem a esmorzar pel nostre compte,
Entens? Llavors, doncs, ara com ara diumenge, que anem amb una trobada de motos que hi haurà almenys unes 200 motos a Vallmoll, que és un poble que està entre Valls i Tarragona. Però motos, però d'aquestes modernes, hi haurà. No, no hi haurà models antics. Jo seré poder el que porta la moto més antiga. Entens? I com que donen premi per la persona que porta la moto més antiga i porta la moto més antiga i l'edat que tens. També hi flor. Quina portaràs? A l'any 29? No, portaràs? 26. Al 26. Déu-n'hi-do. I és aquest cap de setmana. Sí. I llavors, a tots els puestos que vas, doncs també n'hi ha de trofeixos aquí. Això és tot el que t'han arribat a donar, de fet... Cada trofeix, doncs mira, és una sortida. I de fet, jo me'n recordo que l'any passat, quan aquí a Banyeres es va fer aquella trobada, tu eres un dels màxims responsables de que... Sí, perquè em vaig deixar d'ús de fer... Des de que vinguessin cap aquí. Sí, clar, perquè era, com que soc del motoclub de Vilaseca, doncs van fer una sortida i aquesta sortida vaig dir, ostres, ja que veniu a dinar al Priorat de Banyeres, doncs el més que podem fer, ja que jo soc soci d'aquí, doncs passar per dintre Banyeres. Clar, i va ser molt maco a més, eh? Jo ja parlaré amb l'alcaldessa perquè els municipals ens atenguin, la trobada, tot, i donarem una volta pel poble, anirem a visitar el Museu Canyes, i va ser molt maco. Aquí se't veu a tu amb les motos, aquí... Aquest era el taller d'aquí, no? Sí, aquest és aquí dalt, sí. I cotxes també, pel que estic veient? Aquest tenia aquest, sí. Aquest? Aquest, l'MG. L'MG de l'any 68. Ja no el tens? No, perquè... Doncs va haver un senyor que va dir, li compro. Em va donar 18.000 euros i li vaig vendre. D'acord. Ara... Estava també, que la porqueria se'l menjava i trossos de xapa podrida i ho vaig tapissar tot, el motor es va treure, es va fer tot i era doncs un cotxe anglès, matrícula històrica també. Tot això són trobades, no? Jo són trobades. De quan aneu junts? Aquí la teva dona. Que surt amb aquesta foto. Aquí, això era una prova. Això em deien... Com se deia que tenia la prova? No sé què. Bé, que havies de passar unes proves, i això és una pedra d'aquestes dels presoners davant. Sí, sí. Amb la cadena. Ja ho estic veient, mare meva. Llavors, com els seients, com... Com estaven. Motos així. Mare meva. Aquí hi ha algunes... Escolta, i és normal fer canvis així? Et canvio la Ducati per la BMW? Sense cap ni un duro de posar pel mig. No, home, n'hi ha que sí. N'hi ha que li he hagut de donar dues fetes per mi, restaurades i amb documentació i tot. Jo he entregat dues perquè aquella altra em donés aquella... Que tu volies. Que jo, aquella li he hagut de refer. Sí que té més categoria, però, doncs, bueno, és el que m'agradava a mi i ara, doncs, més o menys tinc totes les que m'agraden a mi. I a banda, per exemple, de fer canvis entre, doncs, suposo que aquest món tothom us coneixeu, per exemple, algú t'ha vingut i t'ha dit, Jordi o senyor Brunet, tinc aquesta moto i no sé què fer-ne, me la podria reparar? Això t'ho has trobat? Ho sé, ho faig, però jo els dic, i em pregunten, quant me costarà això? Ah, amigo, la pregunta al milió. Jo dic, jo només els dic això, mira, jo... No puc dir el que cobraré perquè no sé les hores que m'hi passaré. Jo no tinc dues coses, dues avantatges. No fumo ni bec, només treballo. Mira. Això vol dir que no em passo hores fumant ni mirant-me la moto. Clar. Entens? Dic, doncs, les hores que m'hi passi, jo començo la moto, doncs, el dia a les 10 del matí. Jo apunto de 10 a 1, tantes hores. A un preu risori, perquè no puc cobrar... doncs cap cosa exagerada, perquè doncs com que no és realment la feina que jo feia, doncs no puc anar tan ràpid com un que sigui de la feina. Clar, lògic. I la gent accepta? N'hi ha que sí, n'hi ha que diu, oh, si en tinc una de nova. Nova, com aquella no. Clar. Perquè aquella era el seu avi,
Això vol dir que aquella persona no té cap apreci amb el seu avi, ni vol recordar el que el seu avi tenia, o el seu pare. Sí, sí, algú de la seva família. Aquell pensa que restaurar una moto és agafar la manguera, netejar-la, això ja pot fer ell. Clar, lògicament. Ara no la funcionarà mai i no la podrà lluir mai. Ara, quan jo hi he fet alguna d'aquestes i la persona que l'ha fet li ha restaurat està orgullós d'ensenyar-la amb aquest, amb aquell, amb el veí, amb l'altre, tal. Per què? Perquè la veu tan ben restaurada que li agrada ensenyar-la, no? Claro, li agrada ensenyar-la, però en canvi, si té una pila de rovell, doncs... Es quedarà sota una manta i d'allà no es mourà, no? Hi ha persona que jo he anat per comprar-los i m'han dit, no, ja la restaurarà el meu fill. Per cert, aquí a Banyeres hi ha dos casos que tenen dues motos i vaig dir, coi, te la vols vendre? Ara, amb una moto d'aquestes, jo com a màxim que em pots donar, si té papers, 25.000 pessetes. Parlo en pessetes, 25.000. Perquè restaurar-la, tant te pot costar 400, parlo en pessetes, 400.000 o 500.000. Clar. No ho saps fins que no et fiques. No, perquè no ho saps mai. Ni les hores. Perquè tu pots muntar una moto a dintre com està. Clar, m'ha preguntat el milió. És una capsa tancada, que et pots trobar, doncs, que has de canviar pistó, has de canviar cigonyal, has de canviar cor, no et trobes, has d'anar pels mercadillos, i quan vas pels mercadillos, aquella cosa que realment val 2 euros, te'n diuen 25. Si ho vols bé, si no també, clar, perquè no ho trobaràs. Clar, s'ha d'aprofitar d'això. Jo tinc la sort que moltes i moltes i moltes coses me les faig jo. Clar. Et fas tu les mateixes peces sí. I tot. Em faig jo perquè jo tinc torn, tinc tot tipus de soldadura, sé soldar tota classe de coses, sigui de ferro, sigui d'inoxidable, sigui d'alumini, sigui de ferro polar, el que sigui. Soldura no hi ha problema. I torn, doncs tampoc. Clar. Llavors, quan ja necessito alguna peça, alguna engravació o això, doncs llavors ja sé on t'haig d'anar perquè me la facin. Ara, també et fan pagar les ganes. Perquè fer 100 peces et cobraran una quantitat, però per fer-ne una... Et cobraran el triple o el que vulguin, no? Sí. És a dir, que fer una moto costa diners. Si la vols fer ben feta. Aquest dia vaig veure un que va portar una moto a pintar amb el pintor que jo tinc, o que em ve, o quan jo li dic, quan m'ha de pintar alguna moto, i la vaig xorrejar amb el motor posat. Això no ho fa ningú del món que sigui mecànic. Clar. Perquè la pols aquella del xorro d'arena entra al lloc tancat i sellat allà dintre entra. I això pot perjudicar la moto el dia que la poses en marxa. Clar. El dixinós aquell dia, al cap d'un mes, aquella moto ja està feta a caldo, el motor. Mare meva. Sí. És a dir, si no ho saps fer, si no ho fas a consciència, va més que no t'hi poses. Clar. Però fer-ho malament... Però allò que diu, que Santa Filomena va fer gent de tota mena. Aquest no me'l sabia jo, eh? Aquest no. I, bueno, per exemple, alguna, jo què sé, te l'han regalat? Així, perquè sabien que tu podies... No. Ningú regala res. Ningú regala res. Això que et dic jo. L'única cosa que d'allò és fent un canvi, que sempre canvies tu en pitjor, perquè el que hi ha una Santa Oliva, que ha fet molts canvis, jo li he donat perfecte i ell me l'ha entregada tal com li he donat. Per què? Perquè no és mecànic ni entén. Clar. Només sap pujar dalt de la moto i engegar-la i córrer. Si s'engega. Si no s'engega, ja n'agafa una altra. Perquè és un que té més de 100, eh? Uf! No, el que organitzava abans, el de la trobada de motos. Però hem vist que, per exemple, a mi em sobta que hem vist BMWs, hem vist motos angleses, hem vist la Voltaco. Voltaco? Ho he dit bé? Sí, perquè jo sóc una mica torpe amb els noms. Hem vist aquesta que és anglesa, la Royal Enfield. Hem vist aquesta altra, hem vist l'Ariel. Condor. La Condor, la Peugeot, la Nimbus. I jo em pregunto, no tens cap Harley? Cap? Harley Davidson. No. I això? Et puc preguntar per què? No, no t'agraden? Sí, però doncs
no he tingut mai l'ocasió. Sí. Poder el dia que se'm presentin, tornaré a donar dues d'aquestes a canvi de la Harley. Potser que ho faci. Sí, sí. És una de les motos que no he tingut mai. I ara et faré una pregunta una mica indiscreta. Quan hem parlat d'hores, hem parlat d'hores, de les que deus tirar aquí. Però inversió en tot això? Inversió en tot això? Pues, podries calcular-ho? Sí, més o menys. Entre 11 i 12 milions de pessetes. Mare meva! L'inversió que tinc jo feta aquí és això. Ara, el que jo puc treure de tot això, no, això no, penso treure'n més, jo o el descendent o qui sigui. No n'hi do. Les coses antigues estan valorades perquè hi ha passat molt de temps, hi has fet moltes coses i ara aquí 10 euros, allà 20, allà 50, allà 60, va sumant. I... Bueno, jo dic un preu així que el que jo tinc invertit, però sense veu calculat, és a dir, més o menys no fa gaire que vaig estar mirant a punts que tingui això i puig d'això, eh? Més aviat més que menys. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Déu-n'hi-do. Increïble. La veritat és però que... bueno, amb algú s'han d'entretenir, no? Sí, no, perquè no. Perquè si et vas assentat en una plaça... O al bar o... Així d'aquesta manera et sents útil. Sí. No et sents inútil. Yeah. Et sents útil, perquè si no fas aquestes coses, doncs així se't passa més llarg el temps. Clar. I així t'entretens i fas una tasca preciosa. I acabo rebentat. Com si haguessis treballat quan abans, no? Arriba el vespre i dic, oh, quina palissa avui. O sigui que la teva dona et veu gaire, no? Sí, no, m'ha d'avisar que no puguis... Com que ho fas a gust, jo dic que no puguis a dinar, si són les 3. Se't passa el temps volant. Passa el temps volant. No tens el control de... És una manera de viure a gust, doncs. No. O al teu gust. Sembla preciós, la veritat, eh? Un dia em dones una volta amb aquesta? A mi m'ha fet gràcia el Sidecar, eh? Tu vols pujar amb aquesta? Sí. Me faria gràcia, eh? Em faria molta gràcia, la veritat. Ja podràs entrar aquí dintre? Ho suposo, no? Ah, no sé. Amb el Sidecar, eh, dic? Sí, home, clar, amb altres remitaré, no? Que vols que pugi ara? Ai, Dios. Això no estava preparat, eh? Sí, doncs treu-ho, perquè si no, igual m'escanyo. I ara és quan jo haig de pujar aquí, com? Vols posar la gorra? Què? Si vols posar la gorra de Nimbus? Vinga, va. No tens la pagar sol. Me la poso. Però espera't. Ja ho veuràs. Ara és quan jo tinc problemes. Ho estic fent bé? Bé, sí, clar. Ai, Dios. No es multaran, no? Ai, Dios! Vale, controlat. Cógete la gorra que... Controlat. A mi m'acojona. Ara, com que tirem per aquí dins de banyeres? Sí. No cal casco. No cal el casco, no, ja porto la gorra. Bé. Doncs jo te'n vaig gravant. Què ha passat? Tinc de gasolina tancada. Haurem d'anar a peu? No. Ah.
Això va en marxa, Jordi? Ja em vaig jo, no? Si puc, espera't. Vale. És que gravant amb la càmera és una mica complicat, eh? Bueno, que... Aquí, ja està. Home, molt guapo, eh? M'ha agradat molt això.
Pesa molt o què? Jordi? No, pesa un cert. M'ha agradat molt això, eh? N'he gaudit. Doncs ja podràs dir que has anat amb si de cap. Sí, no, però no, no feia por, eh? La veritat no, que no... no. I si vas, per la, si vas amb una persona que en sàpiga no hi ha problema. I tampoc és per córrer. Clar, ara sí. Només hem anat amb segona, vull dir, amb la tercera massa corre una miqueta més, però vas més segur perquè és més suau. No fa allò llenc, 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 vas... corre perfectament. No, aquesta, no. Quan corre bé, has d'anar 90-100. Uh-huh. 90-100, llavors va al seu punt. Al seu punt. Ni sents el motor, d'avui. És com si anessis amb un reactor, igual. El re? Si has vingut a darrere meu, no t'hi diu, un reactor, se sent... Quan el té al pantano, ojo, i com que és baixeta, pots agafar els toms la mar de bé, per lo que és la moto, la de l'època aquest, anar avui en dia amb una moto d'aquesta d'avui en dia, això no, no té cap valor ni un. Sí, però les corbes em feien que m'agafava, eh? Sí, sembla que te'n vagis. No, no. Les dades aixequen. Aquestes, per aixecar aquestes, no n'hi ha cap, no hi ha cap d'aquests joves que tinguin nassos d'aixecar-les. Ni aquesta ni aquells. No m'estranya. Jordi, avui en dia sí. Doncs ha estat un plaer, la veritat. Moltíssimes gràcies per tot i res. El dia que no tinguis apreci a la vida, doncs tornes a venir en moto amb el sidecat. No, no, però això un no, dia aquest, amb casco, aquest, eh? Aquest és... Sí, jo, clar, hem anat per 15 banyeres i... No, per banyeres no, però el dia que em portis, jo me'n vaig, amb tu. Si la, seva, si la teva dona m'ho permet, no vull problemes. No, al contrari. Ja menys mal que m'has tret de sobre. Moltes gràcies, Jordi. Molt bé. I això per on te sortirà, això? Això a Ràdio Banyeres. Això no ho veurem. Sí que ho veuràs, sí.